L'Associació Valenciana d'Agricultors, ABA-ASAJA, critica al govern espanyol per negar l'autorització excepcional de l'herbicida provoxidim en el conreu de l'arròs, malgrat que Itàlia i Portugal sí que l'han autoritzat aquesta temporada. El president d'ABA-ASAJA, Cristóbal Aguado, acusa al govern de legislar per ideologia pseudoecologista, la qual cosa augmentaria els costos de producció i posaria en perill la viabilitat de les explotacions, posant en perill àrees naturals com l'Albufera i la Marjal de Pego Oliva. José Pascual Fortea, responsable del sector de l'arròs, assenyala que les restriccions als productes fitosanitaris compliquen la viabilitat del conreu i critica la competència deslleial de països tercers i veïns de la Unió Europea. A més, critiquen la postura del govern francès, que només afegirà prohibicions de matèries fitosanitàries si s'ofereix una alternativa equivalent per als agricultors. Aguado conclou que els polítics espanyols podrien estar anant més enllà del que exigeix la normativa europea, la qual cosa afectaria tant als productors com als consumidors espanyols.